Benvingudes i benvinguts a la tercera classe de 5 minuts de ioga per a gent ocupada. Avui anem a treballar equilibri amb Garudasana, la postura de l'àguila, la asana de l'àguila. Anem allà. Primer anem a calfar un poc els peus per a tindre més base i a partir d'ahí col·locarem la postura i farem en els dos costats del cos. Anem a fer cercles en el turmell, en el peu dret cap a dins. Connecta amb la respiració, si pots portar l'atenció a l'abdomen, fer la respiració abdominal. I vaig cap al costat contrari, vaig cap a fora, amb el peu dret. Canvie, peu esquerre, primer cap a dins. Somric, disfrute d'estar dedicant-me estos 5 minuts. Vaig cap a fora. Pare. I des d'ahí, inspire, eleve puntelletes, exhale, baixe. En control, no me tire, ¿vale? Inspire, puche, exhale, baixe. Inspire, puche, exhale, baixe. Si mos caiguem no passa res, tornem a intentar-ho. Inspire, puche, exhale, baixe. Inspire, puche, exhale, baixe. Inspire, puche, al teu ritme, continuem ahí un poc més. Última. Baixe. Solte un poquet les cames. I des d'ahí anem a l'equilibri. A la postura de l'àguila. Anem a deixar la cama dreta estirada i en la cama esquerra anem a enroscar-nos com si fórem una serp. Si no podem enroscar del tot, ens quedem així, és suficient. Busquem això. Flexionem un poquiu la cameta dreta una vegada hem enroscat per a buscar més l'estabilitat. I amb els braços anem a fer lo contrari. Tenim la cama dreta, que és la que està baix, de base, i així anem a fer-ho al revés. Braç esquerre se queda de base i el braç dret enrosca. Mos busquem un punt fixe davant de nosaltres i respirem ahí. Continuem ahí, vaig a ficar-me en una altra posició perquè pugues veure com és la postura. Respira ahí. Última. Inspire. I a l'exhalar primer desfaig els braços i després desfaig les cames. Solte un poquet. Busque la base dels dos peuets, l'estabilitat novament. Tanque els ulls, connecten aquesta estabilitat. I anem a fer la contrària. Ara, la base és la cama esquerra, la dreta s'enrosca per davant i s'enganxa amb el peuet. Me fico ara del revés perquè pugueu veure també esta posició del revés. Ahí, que me caic. I els braços al contrari. Ara és el braç dret el que se queda de base i l'esquerre el que s'enrosca. Me gire per a que torneu a veure. Estaríem així. Braç dret de base i el braç esquerre enrosca com si fos una serp. Busquem punt fixe i mantenim ahí. Respira, disfruta, dibuixa un somriure, dir-li al teu cos que és fàcil i que aquesta estabilitat vagi expandint-se en tot el teu món, no sols físicament. Tot el que treballem físicament s'expandeix a cada àmbit de la nostra vida. Dos més. Última, inspire. I a l'exhalar desfaig primer braços i després cames. Solte ahí. I aquests serien els teus 5 minuts de ioga d'avui.
Espero que t'hagin servit i que estigues connectat a la teua estabilitat, al teu centre. I recorda que si cada part del teu cos ha estat diferent, és normal, aniràs equilibrant-ho conforme més practiques. Ens veiem en el pròxim vídeo. Un besat.